El projecte de rehabilitació de les adoberies està arribant a la fase final d'obra. Ben properament, en les properes setmanes, podrem veure ja l'obertura de nous serveis municipals i d'un nou espai museístic per interpretar com era la vida del sector de les adoberies. La història recent industrial a la ciutat i el que suposarà doncs, l'obertura de la ciutat fora muralles cap a la zona del Centre Cultural Atlàntida. Amb aquest projecte, conjuntament amb l'obertura de la Rambla del Bisbat i la propera transformació de la Rambla dels Montcada, el centre urbà històric creix fins al riu. Aquest entorn fluvial, conjuntament amb el gran espai que també era industrial adjacent al carrer Prat d'en Galliners, es transformarà també els propers anys per constituir un gran espai verd. Amb aquests projectes, la ciutat de Vic fa un pas més per convertir-se en una ciutat amb major benestar i major qualitat de vida.